omega-3 és un tipus de greix, un tipus de lípid que contenen els peixos o els productes de mar, que diversos estudis han demostrat, han verificat que són saludables en quant a protecció cardiovascular i per malalties per lluitar contra el càncer, no només que per lluitar, per prevenir-lo. Les omega-3 baixen els triglicèrids, que ja ho hem comentat, baixen la inflamació, milloren la funció endotelial i també disminueixen la tendència de les plaquetes a formar trombos, a formar aquests cúmuls de les plaquetes, milloren la funció elèctrica cardíaca i milloren el funcionament de les cèl·lules miocàrdiques, és a dir, milloren la funció de les mitocòndries, que són les centrals energètiques de les cèl·lules. I els àcids grassos omega-3 es poden trobar es troben tant al peix blau com al peix blanc. Però què passa? Que el peix blau, des d'un punt de vista de consum, és més interessant que el peix blanc perquè els àcids grassos omega-3 s'acumulen més a la musculatura, que en veritat és la part que nosaltres ens mengem. En canvi, el peix blanc l'acumula més el fetge, que seria un òrgan de... O sigui que de cares al consum és més interessant menjar peix blau. I què passa també? En el peix blau la quantitat de lípid varia segons l'estacionalitat. O sigui, no és el mateix consumir un peix en una època de l'any reproductiva que en una època de l'any no reproductiva. Què passa? Que la quantitat de greix d'aquest peix és més alta en les èpoques no reproductives, perquè és quan s'engreixa i clar, llavors l'omega-3 és més interessant consumir-ho a les èpoques no reproductives. L'efecte dels omega-3 depèn fonamentalment de la dosi. Ja ha dit el doctor Pinto que dosis molt baixes sí que tenen efecte antiarrítmic, però no tenen efecte sobre el perfil lipídic, que perquè tinguin efecte sobre el perfil lipídic necessiten dosis més altes i encara necessiten dosis més altes perquè tinguin un efecte antitrombòtic. Per què? Perquè el que interessa és la quantitat d'àcid grassos omega-3 que entren dintre de la cèl·lula. I quan menys tenim dintre la cèl·lula, menys efectes amb triglicèrids, i quan més alta és la dosi, més efecte. Nosotros lo que estudiamos es el omega-3 como indicador de salud de la vida, ¿vale? Entonces, el ciclo de omega-3 es que se crea en el mar, se crea primero el fitoplancton. Cuando el fitoplancton y el zooplancton muere, bajan hasta abajo donde está la infauna que se la come, y después los peces, como el salmonete, el ruller, se comen esta infauna, ¿vale? Y nosotros nos comemos los salmonetes, por lo que al final el omega-3 no llega hasta nosotros. Hemos estudiado en un par de ambientes diferentes el omega-3 de los salmonetes. Ya hemos visto que hay más omega-3 en uno de ellos, que es el ambiente de mar, que es un tipo de alga calcárea que está protegida por aquí. Y lo que se puede ver aquí son animales de la infauna, que es lo que come el salmonete directamente.